Esquerra Republicana i Junts per Catalunya han desencallat les negociacions per formar govern de coalició i desencallar la crisi de la investidura a pocs dies de la convocatòria automàtica d'eleccions. Pere Aragonès i Jordi Sánchez es van reunir d'urgència aquest cap de setmana per abordar la situació i arribar a un principi d'acord. Les dues formacions van fer públic un comunicat conjunt on explicaven aquest nou gir en el procés de formar govern. Els dos han comparegut aquest migdia en roda de premsa per explicar el contingut del pacte. Segons el que han expressat les dues formacions, encara hi ha alguns serrells que s'han d'ultimar per part dels equips negociadors. Hem superat les dificultats i ens n'hem sortit. Hem estat capaços d'entendre'ns per evitar una repetició electoral que ningú desitjava i, sobretot, hem estat capaços de construir un bon acord que assegura un govern fort. Un govern també cohesionat i, sobretot, amb totes les energies renovades. No deixarem a ningú al marge d'aquest acord. És un acord independentista per portar aquest país a un major benestar, per resoldre des de les institucions les crisis socials, econòmiques i, per descomptat, de salut, però també és un acord per portar aquest país a l'independència. No treballarem només pel 52% que ens va portar a la majoria parlamentària, però no defraudarem en aquest 52%. És una majoria parlamentària i un govern que treballarà per tot el país, pensin el que pensin, però que no farà ni un pas al costat ni un pas enrere en la lluita i en la defensa de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Aquest acord arriba després de 3 mesos de negociacions i a només 9 dies de la convocatòria automàtica d'eleccions. Els republicans ja havien tancat un acord amb la CUP, fet que van callar una mica més les negociacions amb Junts. Els cupaires ja han dit que facilitarien la investidura, però no entraran al govern. Després de l'anunci de Junts i ERC, caldrà veure si el pacte dels republicans amb la CUP continua intacte i aquests faciliten la investidura de Pere Aragonès. Ara, el rellotge torna a estar en marxa i Laura Borràs haurà de fer una ronda de consultes amb els grups parlamentaris i convocar un ple d'investidura en cas que Pere Aragonès pugui ser investit.